diuen que res es pot canviar, que no hi ha alternativa. Però els diners, els bancs, les nacions, les fronteres, la manera com ens organitzem, tots són invents de les persones i les persones ho podem canviar. Volem un món més just i una societat més justa. Per això és necessari erradicar la pobresa. Per això exigim al govern la renda mínima garantida. Ens havíem oblidat de la importància de menjar cada dia i la crisi ens ho ha tornat a posar sobre la taula. Cal que apostem per una agricultura, una ramaderia i una pesca de qualitat respectuoses amb el medi ambient i la salut de les persones. Els infants tenen el nostre futur a les seves mans. Juguem amb ells, no amb la seva educació. Les grans empreses de l'IBEX 35 cometen frau fiscal. Cal lluitar-hi en contra i aconseguir una fiscalitat més justa. Ja n'hi ha prou d'infraestructures inútils. Ara és hora de pensar en el territori. Més verd i menys totxo. Sense política no hi ha democràcia, per la qual cosa aquesta és una eina que està en mans dels ciutadans i les ciutadanes, és la millor manera per poder canviar el món. Amb la política sí que podem canviar-lo. L'habitatge hauria de ser accessible a tothom. 40 desnonaments diaris a les comarques gironines. Encara que ens quedem afònics, continuarem protestant contra les retallades. Ni un pas enrere en la lluita pels drets de les dones. Nosaltres decidim. Perquè mentre baixen els impostos als rics, ens pugen les matrícules dels universitaris. Perquè cap més jove es quedi sense estudis. A tot això, digues prou. Només hem de seguir somiant i fent realitat els nostres somnis. Per això jo m'ajunto amb la gent que encara somia, amb la gent d'Iniciativa. La gent de Girona necessitem sentir un missatge d'esperança. Necessitem saber que hi ha alternativa a la situació actual. Volem saber que podem canviar les coses. Nosaltres volem un país amb més justícia social, amb una redistribució diferent de la riquesa i més ecològic. Podem canviar les coses, i tant que podem. Dret a decidir, sí, però drets socials també.